El passat 10 de febrer de 2018, davant la inacció del govern català per fer efectiva la república, Berga es proclamava república independent després d'una massiva votació en referèndum. A partir de llavors i fins a dia d'avui, PDNAMFO i Sala Xic han estat internacionalitzant el procés per aconseguir suports exteriors amb la gira que tenia per nom Brexit on Tour 2018. Malgrat el seu esforç i constància, cap de les més de 30 ciutats que han estat visitant els ha reconegut com a país. Un any després segueixen incansables perseguint aquest objectiu, reorganitzant les tropes bergistanes i reforçant les guàrdies a punts estratègics com la Serra de Noet, la Torre de la Petita i Caral. El conflicte, però, no està ni molt menys resolt. L'etern enemic, Manresa, ciutat mai visitada pels PDs, sembla que no ho posarà gens fàcil. Cada vegada més sovint i amb més violència, les tropes manresanes intenten assaltar la ciutat bergistana i acabar d'una vegada per totes amb l'anhel de llibertat legitimat a les urnes. Els dos exèrcits estan citats a la batalla final el dissabte 2 de març a la 1 de la matinada al Passeig de la Indústria de Berga. Hem de ser molts, forts i actuar amb contundència. Junts i juntes cridem ben fort, viurem lliures o morirem. Postdata, es recomana lliurar batalla sense mostrar la nostra identitat. Encaputxeu-vos, disfresseu-vos o despulleu-vos.